Osona en Bicicleta ha publicat un estudi que diagnostica la situació real de la ciutat de Vic pel que fa a les facilitats per la mobilitat en vehicles unipersonals. Concretament, s'han centrat en la capacitat d'aparcament per a bicicletes que tenen els equipaments municipals de la capital osonenca i han demostrat que les facilitats per afavorir la mobilitat ciclada encara són poques. Segons l'ordenança municipal, Vic hauria de tenir més de 9.694 aparcaments prop d'equipaments municipals i només n'hi ha 994, un 27% del que serien òptims. A més, dels 84 equipaments públics analitzats, n'hi ha 19 que no tenen cap aparcament per bicicleta. Alguns d'aquests són la Clínica de Vic, el Cap del Remei o el Recinte Firal del Sucre. El més destacable és que un 86% dels equipaments tampoc supera la meitat dels aparcaments per bicicleta recomanats per la seva superfície o bé pel seu aforament. L'estudi és per fer una foto de la situació actual, veure quina és la situació que tenim avui en dia en els equipaments municipals de Vic i a partir d'aquí, una mica perquè la ciutadania se n'adoni, els equipaments se n'adonin, l'Ajuntament de Vic se n'adoni i a partir d'aquí la nostra intenció és emplaçar tant l'Ajuntament de Vic com tots els equipaments i entitats a que reverteixin aquesta situació, ja que una de les principals raons per la qual la gent no utilitza la bicicleta com a mitjà de transport quotidià és el fet de no tenir un aparcament al lloc de destí i sobretot tenir un aparcament segur. Un 25% dels equipaments municipals de Vic no tenen cap aparcament de bicicleta i entre ells equipaments tan importants com és la Clínica de Vic o el Recinte Firal del Sucre. Llavors, la gran majoria d'equipaments no arriba al 50% de les places mínimes exigides, entre els quals hi ha la majoria d'escoles, instituts, els equipaments esportius, el propi Ajuntament de Vic, les instal·lacions del propi Ajuntament de Vic, la Universitat de Vic, l'Hospital General de Vic, el Consell Comarcal d'Osona, l'Atlàntida, Escola de Música, i el cas potser encara més paradoxal és la nova Biblioteca Pilarín Vallès de Vic, actualment en construcció, que en el seu projecte no contempla les places mínimes exigides pel POM. L'estudi d'Osona en Bici no només s'ha fixat en el nombre d'aparcaments, sinó també en la seguretat d'aquests. Els robatoris de bicicletes i patinets han anat en augment a la ciutat i no tenir aparcaments segurs també fa que molta gent es tiri enrere a l'hora de fer servir aquest tipus de vehicles. Segons aquest anàlisi, només un 19% dels aparcaments de bicicletes de la ciutat tenen un nivell alt de seguretat. Els millors aparcaments són els més segurs i els més segurs són els aparcaments amb U, ja que pots lligar tota la bicicleta, és a dir, el triangle i la roda, i que estiguin ubicats a dintre del recinte de les instal·lacions, de tal manera que et queda tancat. Així com una infraestructura pot suposar un elevat augment de pressupost, és una despesa molt gran, posar aparcaments de bicicleta és molt més barat. Per tant, nosaltres diem, bueno, comencem si no per aquelles coses més barates com equipar els equipaments municipals amb el mínim de places d'aparcament de bicicletes exigides per l'ordenança municipal. Osona en Bici s'ha mostrat oberta a parlar amb diverses entitats i equipaments, ja sigui públics o privats, per ajudar-los a revertir aquesta situació i sumar en la direcció de fer de Vic una ciutat amb més bicicletes i, per tant, amb una mobilitat més segura i sostenible.